Gràcies. Bé, benvinguts de nou a tots i totes. Esperem que estigueu bé, sobretot que estigueu a casa. Continuem amb el joc de les paraules encadenades de Jo em quedo a casa, de la Casa Coll i Regàs. Abans de res, moltíssimes gràcies per les vostres aportacions, per les vostres paraules. Recordeu que havíem de pensar paraules que comencéssim amb la lletra R, i de tot el que heu dit, jo em quedo amb la paraula que ens ha proposat la Lídia, que és la paraula religió. De fet, a la paraula Joaquim ja havíem parlat del gran compromís social que tenia el Joaquim Coll i Regàs, i tot ve donat per la gran religiositat del Coll i Regàs, basada sobretot en els preceptes del papa Lleó XIII i l'encíclica del Rerum Novarum, que des del Vaticà el papa Lleó XIII explicava quines serien les relacions ideals entre els patrons i els obrers en aquests finals del segle XIX a Europa. De fet, dir també que el papa Lleó XIII va ser qui l'any 1881 va anomenar la Moreneta, la Mare de Déu de Montserrat, com a patrona de Catalunya. Per tant, amb aquesta encíclica el Coll i Regàs actua de manera paternalista cap als obrers i obreres de la seva fàbrica, i a més el Coll i Regàs va formar part del Cercle Catòlic Obrer de Mataró. I un altre detall important, va ser citat en audiència el 1898 al Vaticà per part de Lleó XIII. Si voleu saber més, tenim documentació inèdita que ho explica i ho documenta. Quan ens veiem a la casa us ho expliquem. Pere, religió amb la O. Hola Elisenda, hola a tothom. Has dit religió, que acaba amb la lletra O. Jo diré ornament. Ornament i decoració, característica bàsica del modernisme. Si ens fixem en l'arquitectura modernista, hi veiem que hi destaca la gran ornamentació, com podem veure a la Casa Coll i Regàs. Però quins espais eren els més ornamentats i que també ho veiem a la casa? Doncs els espais públics, aquells que podien veure els convidats o la gent que hi anava a fer negocis, com és la planta noble, que en el fons es tracta d'una planta de representació. La Casa Coll i Regàs fou la primera en edificar-se en aquest estil modernista, per la qual cosa la gent devia quedar meravellada en entrar a la casa, com passa a dia d'avui. Podem veure una gran diferència en els espais privats. En el primer pis, per exemple, que era on hi havia les habitacions, hi trobem menys ornamentació, menys ornaments i decoració que se centren sobretot en els sostres. Elisenda, ja saps, una paraula relacionada amb la casa i que comenci per T. Gràcies, Pere. Amb la tecnologia. Tecnologia a la Casa Coll i Regàs, tecnologia del segle XIX. Doncs si modernisme és sinònim de modernitat, vol dir que a finals del segle XIX a la Casa Coll i Regàs hi ha una sèrie d'elements que donen luxe a l'hora de viure i donen modernitat també. Què és la tecnologia a finals del segle XIX? Doncs la casa gaudia de llum, és a dir, d'electricitat, gaudia de calefacció central, amb lavabo i toalet dins de casa, amb tot aquest sistema d'aireació, d'higienització dels espais gràcies a les grans obertures, i a més, per exemple, aquest rentamans d'aquestes teories higienistes que també havíem explicat. Per tant, les noves tecnologies a la Casa Coll i Regàs aporten luxe a l'hora de viure-hi i gaudir-la. Tecnologia amb la A. Pere, passa la pilota. Elisenda, merci. Se'ns dona bé, això d'agafar la pilota a la primera. Has dit tecnologia, que acaba amb la A. Doncs jo diré una de les característiques principals del modernisme, que és les arts aplicades. Recordem que la Casa Coll i Regàs es construeix a finals del segle XIX. És el moment que la revolució industrial ja està consolidada. Què provoca la industrialització? Que es poden fer més productes en menys temps, per la qual cosa aquests s'abarateixen i més gent els pot comprar. En canvi, què vol la burgesia, que són els promotors de l'art modernista? Volen ostentar. I com ho fan?
Per exemple, amb la gran quantitat d'elements decoratius, tècniques i el treball d'artesans i artistes per apartar-se d'aquells productes industrials que són més aviat repetitius i que estan fets en sèrie. Volen l'exclusivitat. A la Casa Coll i Regats hi podem veure els treballs de pedra de l'Eusebio Arnau, un dels millors escultors de l'època, els treballs de les vidrieres i els emplomats, els esgrafiats, la forja, la ceràmica vidriada, el paviment hidràulic... En fi, un munt de materials, tècniques i arts al servei de l'arquitectura i de la decoració. Us he parlat de les arts aplicades, i arts aplicades acaba amb S. Què us sembla si ens ajudeu a l'Elisenda i a mi? Penseu en una paraula relacionada amb la Casa Coll i Regats i que comenci per S. Pels més agosarats i agosarades, penseu en una cadena de 4 paraules i que la primera comenci per S. Ens ho podeu deixar per comentari o per missatge privat. El divendres continuarem i amb la vostra ajuda. Cada vegada queda menys, però de moment continuem a casa. I jo torno la pilota a l'Elisenda. Elisenda, per tu!